Hi ha una part molt important de la funció que fem, que és formar els professionals de sanitaris. Llevadores, infermeres, ginecòlegs, metges de família... I aquesta part és, sobretot, focalitzada en la seguretat dels pacients i segon, aportant evidències sobre quines evidències tenim de nous medicaments. Utilitzar el medicament més adequat per al que requereix la persona quan està ingressada, com també assegurant-se doncs, que s'administra correctament, que es distribueix correctament, i aquí el servei de farmàcia, doncs, tot el que és l'elaboració segura de la individualització dels tractaments, doncs, també tenim tot un circuit i una tasca important.